Tienes que hacer picar y todo, ¿eh? Dicen que no es, ¿eh? Mira, mira, mira. Pues... Mira. Es un Porsche, de veres. Cuidado que ixer també ve empresa. Caga en Déu com va el mal parit. Has vist com ha baixat? Això el ve meu bé. Ui, se'n va. Me caguen de com va. No ho sento. Mira com xiu, eh? No. L'escape per terra, no ho has vist? L'escape per rastrat. Cuidao, que ixa tenen xiu, eh? Subaru. Sí, eh? Sí, eh? Com xiu, eh, ixe? Com va? Hòstia, hòstia com va. Mira, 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 com va. Ei, estava allà. Penjant baix, eh? Ja m'han sentit quan xiulen els turbos. Copa Turbo. No, sí, Copa Turbo, no. Com vaig anar a davant? No li va. Què? Un panda? Un panda, tio.
estava frenant. És un Renault 8, això, no? Se ronda porque tenía ya un se ronda un port ser un port no es normal claro veo
Yo he ido.